I estar en un fòrum com aquest costa, eh? Els que venim de veterinària. Bé, jo el que us vull fer avui és una mica un pas ràpid per al que significa el món de la veterinària i quin problema ens posa, inclús problema moral i social, al davant, eh? L'ús de o no d'antibiòtics. Vull dir-vos també que, així com en humana, ens estem trobant amb un nombre molt important de patògens que són resistents a tot, en veterinària això no passa. Avui encara, eh? Avui encara. O sigui que la major part dels antibiòtics que gastem són de l'any de la catapunt, però funcionen, eh? I els patògens en general donen resposta amb aquests antibiòtics encara, no? És evident que anem avançant i que abans de tetraciclines algun patogen el teníem amb un 5-6% de resistències i avui el tenim amb un 20%, eh? Però en canvi quan passem a les tetraciclines al món dels bacteris humans, doncs ens trobem amb resistències del 80-90%, no? O sigui que és una mica diferent, perquè més que res perquè veieu on estem. Què vull dir-vos amb això? Primer de tot, els medicaments, només molt ràpidament, els medicaments de veterinària i els medicaments d'humana són iguals. Els fem de la mateixa manera, de la mateixa qualitat, amb els mateixos estudis. És més, vull dir que moltes vegades quan un medicament ha arribat al final de la carrera d'aquests 10 milions que costa el desenvolupament, o els 100 milions, etc., i no surten les coses bé a l'assaig clínic, llavors es reciclen per veterinària, però necessitem totes les mateixes proves, eh? Vull dir que sí que hi ha coses diferents, una de les coses diferents és que nosaltres no tractem una espècie com els humans, sinó que tractem nombroses espècies i per tant són mons molt diferents amb bactèries pròpies de cadascuna d'aquestes espècies i per tant això fa un mapa realment més complicat moltes vegades. I que tenim un aspecte molt important, que són dos grans grups d'animals, els animals de companyia que es podrien posar en el mateix sac que humana, perquè vull dir, avui ja totes les coses que fem amb ells realment tenen un nivell de tecnificació i un nivell de gasto, etc., vull dir, molt important, però en canvi tenim un altre grup d'animals que són els animals on veurem les quantitats que gastem de fàrmacs, però que són aquests animals que destinem a producció d'aliments i per tant tots aquests medicaments han de garantir la seguretat alimentària, allò que en diem dels residus, etc. I quan fem els residus, avui, tots els nivells màxims de residus que estan autoritzats, el que en diem la tolerància, és imprescindible quan és un antibiòtic o un antiparasitari, que en veterinària se n'utilitzen moltíssims, és imprescindible que es facin els estudis de resistències i per tant es fixen els nivells màxims, o sigui, el que en diem els límits màxims de residus en funció de les resistències antimicrobianes. Això són elements de l'última època, o sigui que això abans no es feia, però ara ja portem uns 10 o 12 anys que això és imprescindible. Bé, el mercat de la sanitat de nutrició animal, és evident que tracten molts animals, però jo voldria dir-vos el que significa. Vull dir que, per exemple, el que significa és... Perdó, perquè me'n vaig, em canvio d'això, perdoneu. Per exemple, a Espanya tenim que el que s'està facturant globalment és aproximadament 1.000 milions, no? Vull dir que si això ho comparem amb humana, o sigui, el gasto que es produeix en medicaments veterinaris, les xifres ens diuen que aproximadament és un 2,6 de la indústria farmacèutica humana, eh? Vull dir que si bé quan parlem de quantitats és molt, quan parlem de diners és poc, eh? I en principi els animals que més estan tractats és els porcs, els vacú,
els gossos i gats, per tant els animals de companyia i l'avicultura. Els altres ja tots ocupen llocs molt inferiors. El que està creixent actualment desaforadament és l'aqüicultura, perquè hem passat molt a fer moltíssima producció de peix realment amb aqüicultura. Clar, quina és la importància estratègica del sector? Fixeu-vos que aquí tenim entre gossos i gats, vull dir, estem parlant de gats de 220 milions, 223 gossos, 1,5 bilió de porcs, que molts d'ells els tenim en el nostre país, som el segon país productor de porcs d'Europa i el quart del món, però clar, al davant d'aquests quatre està Xina i Estats Units, que només per la població que tenen ja tenim 69 bilions d'aus, i per tant, bueno, doncs aquí tenim els humans, els que tot això els hi ha de donar, bueno, aquests no, però tot això els hi ha de donar a menjar. Quina és la importància estratègica d'aquest sector? Actualment tots estem parlant ja de One Health i per tant hem de veure que aquí hi ha un tríptic que abans el Joan el plantejava, però es deixava una cosa que és important, que és que nosaltres contem els humans, la relació als animals i el medi ambient. Però aquí en el medi ambient li m'ha agradat posar aquesta perquè veieu que això podria ser blat, per exemple, no? Estem actualment, heu de tenir en compte que també una quantitat important de medicaments i en aquest cas antibiòtics s'estan gastant ja en produir vegetals. Moltes de les malalties que avui tenim de forma ja molt esteses, per exemple el que en diem el foc bacterià o algunes altres, que són bacteris, evidentment, i que s'estan intentant tractar amb qüestions biològiques i amb d'altres productes, però realment la resposta és molt dubtosa i a vegades també s'utilitzen antibiòtics per tractar les malalties de les plantes. Aquestes malalties avui per avui no són com les dels molts dels animals, que són zoonòtiques, perquè és clar, aquí una de les relacions que establim és que moltes de les malalties dels animals poden ser transmeses als humans. Per fortuna, les vegetals encara tenim molt poques dades, amb excepció de casos, com tots coneixereu, el cas del pepino, vull dir, perquè es va denominar així, no? O, per exemple, un altre que es va conèixer molt menys, però que també va ser molt important, els melons als Estats Units, no? Vull dir que tots portaven E. coli i els problemes que ens van donar aquests productes. Aquesta és la mateixa, però de fet d'una altra manera, que ha presentat el Joan, no? Vull dir, tenim tots aquests fronts en els que hi ha una interrelació en el cas de les resistències antimicrobianes, però jo em referiré fonamentalment amb aquesta, que és el que en diem la cadena que coneixeu possiblement més bé de la granja a la taula, però jo prefereixo dir de la producció primària. La producció primària és tant la producció de blat com la producció de vaques, no? De la producció primària a la taula, no? Perquè tots aquests agents hi entren, no? I això és una cadena on hi ha molts punts amb els que anem connectant. Evidentment partim de pinsos, que acostumen a portar antibiòtics, i llavors ja tenim la producció. Aquí tot això està ajudat i amb manipulació humana, i per tant bacteris que vinguin d'aquí o que vinguin del medi ambient realment amb tota la cadena trobaran punts per trobar-se amb l'home i per tant hi pot haver-hi transferència. O sigui que aquest és important que tinguem en compte, que tota aquesta cadena pot ser un eix de trobament de resistència. I podem dir que així com hem tingut, no tenim pràcticament dades de la qüestió de residus, que les persones mengem aliments amb residus de medicaments i amb residus d'antibiòtics i que hagin tingut resistències a través dels residus, no tenim pràcticament, perquè sí que es pot dir que actualment hi ha molts pocs positius de residus amb els escorxadors. Sí que podem dir, per al contrari, que tenim ramaders, i això em sembla que el Joan també ho ha citat, que tenim ramaders
Y a un caso muy típico, era productors de los primeros casos que se va demostrar que eran productors de pavos, vull dir que realmente ramaders que el mateix bacteri que tenían las seves gallinas o que tenían els seus porcs acaben tenir-lo ells, o sigui que s'ha demostrat en aquest cas molecularment, no? Bé, què s'està fent? Jo l'altre dia en una reunió que vaig ser una mica exagerada, però els deia que realment hem fet molts passos en aquest últim temps la banda dels animals. I realment s'han fet coses, jo diria des dels anys 2000 cap aquí, hem tingut salts de molt grans amb les accions enfront dels medicaments veterinaris i molt concretament dels antibiòtics, que són els més utilitzats, no? Què s'han posat en marxa? S'han posat en marxa xarxes de vigilància. Hi ha una molt concreta que està fent ja un seguiment des de fa uns 5 anys, que és el que denominem pues, les VAC. Aquest va ser creada, aquesta xarxa ha sigut creada per l'Agència Europea del Medicament, que sabeu que porta conjuntament els medicaments veterinaris i els medicaments d'humana, a petició de la SANCO, de la Direcció General de Salut Pública, i és la que està en aquests moments intentant vull dir, muntar un sistema que permeti el seguiment de com va movent-se tota la utilització i les quantitats i tones de medicaments antibiòtics que s'utilitzen a Europa. No fa més dades, fa també, utilitza, per exemple, té ja moltes dades en aquests moments d'Orient i també dades estan relacionades, harmonitzant coses amb els Estats Units, amb la FDA, i per tant ja s'estan trobant dades mundials, però realment les dades que segueix són les dades de vigilància a Europa. Els objectius jo crec que és important, que és identificar els sistemes de vigilància que tenen cada país, perquè els països han anat implementant a poc xarxes i nosaltres, per exemple, a Espanya, la xarxa de vigilància d'antibiòtics en veterinària deu tenir ja com a mínim 15 anys de vida, vull dir que realment fa temps que està pagada pel Ministeri d'Agricultura, que s'està fent un seguiment molt exhaustiu, i realment jo crec que estem traient molts fruits de tot això. Per tant, aquesta xarxa el que pretén és harmonitzar la recollida de dades a tot arreu per fer possible que les dades de veterinària es puguin comparar amb les dades d'humana i, a més, perquè serveixin aquestes dades, que això és una cosa molt important, que siguin dades que després ens serveixin per aplicar polítiques a diferents països. Per exemple, des de que es va posar en marxa tot el seguiment dels medicaments d'antibiòtics, que va ser el primer grup, vull dir, jo vaig tenir l'honor de poder-la presidir, el primer grup a nivell d'Europa en l'any 2001, es va crear el primer grup de resistències antimicrobianes en veterinària, depenent del Comitè de Medicaments Veterinaris Europeus, i això, vull dir, és el que ha donat lloc posteriorment a l'ESVAC, no? I realment en aquests programes el que s'ha aconseguit és que molts països han anat implementant polítiques. Aquí em sembla que el Joan també ha tret una diapositiva del DanMap, que és el danès, que és el pioner dels sistemes de control dels medicaments veterinaris, i realment això s'ha anat imposant a molts països i s'han fet polítiques, i polítiques punitives. Per exemple, Holanda fa 2 anys va establir un sistema en què els veterinaris declaren en tot moment el que recepten, sempre que siguin antibiòtics i antiparasitaris, no? El que recepten. I quan amb una mateixa població animal se li ha administrat una quantitat que s'ha marcat com a tope i el veterinari es passa en aquella població, el multen. Vull dir que, i llavors automàticament, vull dir, això ja implica també doncs, que els veterinaris fan una reducció i un control, per una part perquè entenen el problema i a més s'ha fet formació, i per l'altra perquè en definitiva també bueno, doncs els sistemes de que multin normalment a vegades funcionen, no? Vull dir que bueno, ha donat lloc a moltes, algunes, i a partir d'aquí, d'aquestes dades, que bueno, doncs aquí tenim molt ràpidament, bueno, es valoren aquests tipus d'antimicrobians,
I després, bueno, es tracta, no m'hi estendré amb això, però perquè ho sapigueu, jo aquesta presentació la puc deixar i la podeu tenir, es treballa amb quantitats per pes, no per animals, sinó per pes, o sigui que quan es parla de porcs es divideix en una mitjana, això és com les persones es diuen que tots pesem 60 quilos, doncs en els porcs fem una mitjana de 100 quilos, amb els vedells ja ens n'anem a 300, 400 quilos, llavors bueno, es fan unes mitjanes i es treballa amb amb aquesta unitat que s'ha establert, que per tant és quantitat d'antibiòtic venut i utilitzat per unitat de pes. I així hem establert unes mesures, no?, que ens permeten, com veureu aquí, fixar a l'any els mil·lígrams d'antibiòtics per famílies, a més, i per països i per quilo de pes. Com veureu, a Espanya, no, aquest no valdria perquè això, com som uns grans productors d'animals, el que hem de tenir en compte és quant per pes, no? I aquí hi ha errors perquè, per exemple, a Espanya tenim normalment amb els vedells sacrifiquem vedells aproximadament de 200 quilos, no més amunt, i en canvi si tu te'n vas a Itàlia normalment es treballa amb animals de 400, 500, i si hem fet una mitjana estem fent un error, ho enteneu? Però, bueno, però de totes maneres s'ha de dir, nosaltres estem, vull dir, en el segon lloc, i el primer lloc el té Xipre, o sigui que potser que ens ho fem mirar, Vull dir que en aquest sentit jo crec que és important destacar aquest particular i això ha posat molt en alerta a tot el sistema espanyol, no? Aquí, per fortuna, com veureu, que aquesta és Espanya també, aquests són els grups de fàrmacs que més habitualment s'utilitzen. S'estan introduint cefalosporines, etc., però realment això està bastant controlat encara i les més administrades són les sulfamides, les penicilines. Aquí continuem utilitzant la penicilina G i ens funciona, i ens funciona bé, i les tetraciclines. Vull dir, en principi no anem, no hi ha els antibiòtics que ara citava ell que va precedir, no? Vull dir que són antibiòtics que en veterinària no s'utilitzen, no? Sí que s'utilitza molta colistina, perquè aquesta era de veterinària, l'esteu agafant ara als humans, però vull dir que hem fet un canvi diferent, no? El que s'està fent, que jo crec que és molt important, és ara la comissió, que és l'AMEC, l'Antimicrobial Advisory Expert Group, aquesta comissió de la Unió del Comitè Veterinari Europeu, el que està fent és establir categories dels tres categories dels antimicrobians utilitzats en medicina veterinària. Per què? En el sentit de si són molt importants per la salut pública, si són a nivell mitjà o si són realment per impedir que es puguin vendre. O sigui, el que s'intenta amb aquesta classificació és, d'acord amb el que passi a humana, poder decidir que a veterinària no subministraran alguns medicaments, no? I per tant, ja avui ja tenim, doncs, per exemple, els carbapenems, està decidit que no s'utilitzin en veterinària. Això no vol dir que en veterinària d'animals de companyia alguna vegada s'utilitzin, però no, s'utilitzen els d'humana, Vull dir, però realment aquesta és una de les coses que s'està aplicant de forma bastant dràstica. I per anar ràpid, el que us voldria dir és que, bueno, que en principi, què s'està fent? Doncs s'està intentant una reducció del consum d'antimicrobians en general. Per això el que està fent és intentar formació, que també vosaltres ho heu dit, amb humana, i en aquest cas, a part de la formació, el que estem fent és guies d'espècie per espècie com s'han d'utilitzar els antibiòtics amb aquestes espècies, no? I vull dir, intentar, per una altra banda, coses que no les repetiré perquè m'ha agradat sentir-les també com a eixos centrals, que són el buscar mitjans de diagnòstic ràpid, que això ens pugui permetre que a les granges els veterinaris no fagin una teràpia de por si acaso, no? O una teràpia sense conèixer quin és el germen infectant, i per tant amb això s'hi està treballant, guies de bones pràctiques, i després, bueno, pues, plantejar eines per la possibilitat de prohibir o limitar
la fora d'etiqueta. Què vol dir fora d'etiqueta? Jo abans us he dit que nosaltres tenim moltes espècies animals, per tant, freqüentment no tenim medicaments registrats amb dosis i amb indicacions terapèutiques per totes les espècies. Això vol dir que fem el que se'n diu cascada, que és que passem un animal que està registrat per porcs o per humans, el passem a un gos o el passem a una ovella o el passem i tot. I llavors això no tenim dades científiques d'eficàcia terapèutica. Per tant, intentar limitar moltíssim aquest pas. I després una cosa que també ens preocupa molt són formes farmacèutiques i envasos adients. Amb això vull dir-vos que la forma més habitual i que serà prohibida possiblement en un any o any i mig són l'administració dels antibiòtics en els pinsos i sobretot per prevenció. Hi ha dos reglaments en marxa, un ja està pràcticament acabat, que és el reglament de pinsos medicamentosos, el menjar dels animals però amb el pinso incorporat, amb l'antibiòtic incorporat, i després un altre reglament nou que és el reglament de medicaments veterinaris, que realment restringeix absolutament tot l'ús dels antibiòtics amb animals i prohibeix l'ús d'antibiòtics com a prevenció, a menys que no hi hagi un diagnòstic, no es podran utilitzar, no? O sigui que, per tant, canvi de formes farmacèutiques. Una cosa amb la que sí que s'ha avançat molt en veterinària és noves vacunes. Hi ha hagut canvis de realment molt marcats. Avui podem dir, per exemple, que en pollastres i gallines ponedores pràcticament no s'utilitzen antibiòtics, encara que la filosofia que corre i tot el periodisme que hi ha al darrere diu que sí, continua parlant d'hormones, vull dir, tot això no és veritat. On sí que realment s'utilitzen molts més antibiòtics, per exemple, amb aus, fonamentalment s'utilitzen quan hi ha diagnòstic, quan hi ha malaltia i quan hi ha diagnòstic, però no s'utilitzen en prevenció, no surt a compte. I, en canvi, això el que ha servit molt és que s'han fet moltes vacunes que ens permeten avui controlar les malalties. O sigui que tenim moltíssimes vacunes i amb això hi ha empreses que s'estan especialitzant només en vacunes, molt més que en buscar nous antibiòtics. Bé, una mica aquí serien tots el que jo us deia, els mètodes de diagnòstic ràpid, metodologies per avaluar, vies de difusió, tot això ho estem fent. A poc a poc, no? Perquè no és... Penseu en una cosa, que això jo crec que canvia a l'aspecte real. Quan nosaltres parlem de medicaments destinats a animals productors d'aliments, parlem de cost, perquè tu has de valorar el que et costa produir i el que guanyaràs una vegada l'hagis produït. Per tant, moltes coses, quan parlem de medicaments cars i innovadors, no ens interessen perquè són molt cars i, per tant, no són rentables per produir. O sigui que, en aquest cas, hem de tendir a qüestions que siguin molt més barates. S'està fent un gran esforç amb els additius, que són additius moltes vegades amb fags o coses de fagots, perdó, o algunes d'aquestes qüestions que ens serveixen per controlar i sobretot la manipulació. Avui us puc dir que després de totes les modificacions que s'han fet en benestar animal, hi ha moltíssimes produccions animals avui que pots menjar a terra, i això us ho garanteixo perquè jo les he vist. O sigui, per tant, la manipulació ha facilitat la reducció importantíssima de les malalties en els animals. Bé, això és el pla de resistències, que com ja el Joan també l'ha citat, jo només us volia dir que el pla de resistències que ha establert en aquests moments els ministeris conjuntament, aquest pla estan seguint-se tota una sèrie de punts, que són la vigilància, el control, la prevenció, la investigació, la comunicació i la formació. Amb tot això hi ha grups de treball que estem treballant des de fa temps conjuntament humana i veterinària. Hi ha coses que els d'humana ho fan sols i els de veterinària ho fan sols, però anem amb les mateixes línies. Jo crec que això pot acostar moltíssim als sectors i que, sense cap dubte, tot l'element lligat a la formació serà molt important, inclús introduir-lo a les facultats, que ja estem fent un esforç en aquesta línia per
realment que es faci un ús adient dels medicaments i molt concretament dels antibiòtics. Bueno, jo només volia acabar amb una qüestió que és important citar-la. És veritat que hem de controlar els antibiòtics, és veritat que hem de controlar l'ús de medicaments sobretot amb les explotacions ramaderes, però paral·lelament us haig de dir una cosa, hem de menjar. Hem de menjar. I som 6 bilions persones en el món i realment està previst que anem a curt termini a 9 milions, a 9 bilions. Per tant, algú els hi haurà de donar menjar. I per tant, jo crec que hem de tenir en compte la seguretat alimentària, però no des del punt de vista del safety, sinó des del punt de vista de que hem de donar de menjar al món. I per tant, el tercer món té un problema important, i jo crec que hem de tenir en compte que la resistència als antimicrobians està posant a l'alerta a l'economia global, com molt bé ha dit anteriorment el Joan, però cal, i deixeu-me llegir, cal que l'argument econòmic sigui abordat pensant en una inversió sostenible a llarg termini per fer front a aquest problema que hem dit aquí, incloent-hi la garantia d'accés als aliments de tota la població i, per tant, l'accés a l'ajuda financera i tècnica per als països en desenvolupament. Si això no ho fem, ja podem anar endavant als països més avançats, que no ens en sortirem, perquè en aquest fons continuarà apareixent les resistències, continuarà no utilitzant adequadament els productes i realment les resistències no les controlarem. Gràcies.